Hola, benvinguts a una nova entrevista del Cugatenc, que avui ens acompanya Oriol Cisteró, que és el president d'Esquerra Republicana a Sant Cugat, que va ser elegit en l'assemblea que es va fer el dia 22 de gener a la Casa Cultura. Correcte. Així que, Oriol, benvingut. Hola, bon dia. Comencem parlant, si et sembla, d'aquella assemblea en què va haver una candidatura única. Això de la candidatura única és perquè Esquerra no té prou base social com per a plantejar dues candidatures? No crec que ningú es vulgui plantejar dues candidatures. Jo crec que la gent que es vol presentar es presenta. Per tant, no crec que sigui el partit que hagi de plantejar diverses candidatures. Crec que simplement qui es va voler presentar es va poder presentar i simplement pel que sigui en aquests moments Esquerra doncs no hi ha una voluntat de més gent de posar una alternativa sobre el taulell. Suposo que els sembla bé la línia que està seguint, no ho sé. Plantegeu apropar-vos al teixit associatiu, això què vol dir? A veure, això no és res de nou, diguem. O sigui, això el que vol dir és que, i això va ser part de la meva explicació davant de l'Assemblea, que és jo crec que hem de seguir fent una aposta molt important per formar part, no només com a Esquerra, sinó com a persones, d'aquest teixit associatiu de Sant Cugat, perquè és aquest teixit que fa la societat civil catalana i, per extensió, santcugatenca, rica, i, per tant, que ajuda que el país avanci. Com s'apropa un partit polític al teixit associatiu sense polititzar-lo? Justament per això he dit, no només com a partit, sinó com a persones. Jo crec que el partit simplement som un grup de persones amb un interès definit, en aquest cas ideològic, perquè per això és un partit polític. Però cada una de les persones, a part d'aquest interès ideològic, té altres interessos personals. Et poden agradar els trens o et poden agradar ballar swing, perquè ens entenguem. I per tant, jo el que dic és que és important que sapiguem que ens hem d'inserir i hem de participar de les entitats organitzades del municipi, cada un en l'àmbit que li vingui de gust per afinitat personal, no política. També parleu d'apropar-vos als veïns de dues formes diferents. Voleu fer una secció de veïnal a Vall d'Oreix i a Mirasol. Això quan estarà? A veure, el que vam fer a l'assemblea va ser aprovar aprovar que es podia crear la secció veïnal de Vall d'Oreix, que és una fórmula, diguem-ne, no jurídica, però una fórmula formal dins del partit, val? Que és com si diguéssim una subsecció local. Sí. Val? I això cal, estatutàriament, aprovar-ho de què es pot crear. Per què? Perquè creiem que l'AMD té prou entitat com per tenir-ho, i perquè els militants allà també ho volen tenir. Però més enllà de que l'Assemblea de Sant Cugat aprovi, sí? Ara toca als veïns de Vall d'Oreix decidir si ho volen fer, quan ho volen fer i com ho volen fer. Simplement, com a executiva nova, nosaltres els donem tot el suport i els engresquem a que ho facin, perquè creiem que això serà bo per Vall d'Oreix i, per tant, endavant. I a Mirasol el mateix funcionament. I a Mirasol el mateix, el que passa que a Mirasol ho veiem més a llarg termini. Creiem que Mirasol té aquest potencial també, però això voldrà de més temps. I, en canvi, a les Planes i la Floresta el que plantegeu és apropar-vos una mica sense parlar ja de secció. Què passa allà que no pot haver? A les Planes i la Floresta, bàsicament és que el partit té menys presència de militants i, per tant, la massa crítica no s'arriba a poder plantejar aquest tipus d'actuació. I com s'apropareu a la Floresta i a les Planes? Doncs mira, anant-hi, no hi ha més remei, no? O sigui, ara tenim avantatge respecte d'altres moments on estem presents als consells de barri, per tant, i estem presents al ple municipal i, per tant, tenim molta més acció directa en la política que es fa i es pot fer. I, per tant, això permet acostar-te amb molta més força tant a les entitats com a la gent dels barris. Marqueu com a objectiu també millorar la comunicació interna perquè els militants que teniu participen més de les accions que feu. Què el passa en la militància? Que costa que la gent es mobilitzi o és un tema de temps? Jo no puc parlar per cada un dels militants d'Esquerra Republicana. Cada un tindrà la seva idiosincràsia i la seva realitat personal. El que sí que és cert és que hem sortit d'un moment on el partit havia perdut la representació al Parlament, al ple, i això també feia que hi haguessin menys recursos disponibles, menys activitat del propi partit a nivell formal, i això també ha fet que haguem hagut de reduir certes formes de comunicació, com per exemple la postal, per un tema bàsicament econòmic, o fer butlletins en paper, etcètera, etcètera. Certes coses s'han hagut de reduir. Ara que la situació ha canviat, hi ha una voluntat de tornar a recuperar i tornar a enfatitzar aquest nivell de comunicació amb la militància. Però a part, tots estem d'acord en que la comunicació amb la militància és fonamental, perquè és la manera en què els militants saben què estàs fent i, per tant, poden exercir allò que dèiem abans. Poden exercir d'activistes. I l'exercici d'activista
que en els mitjans ha sortit molt, perquè ho vaig dir jo, òbviament, el tema de l'activisme social, potser s'ha interpretat d'una manera que no era la que jo desitjava. Quan jo dic activisme, vull dir que un, en la seva vida del dia a dia, ha de ser activista, ha d'estar convencent, perquè el procés que vivim en el país necessita de que, això, de que fem això cada dia. O sigui, de que parlem amb la gent, de que expliquem el que s'està fent, no només a nivell de municipi, sinó a nivell de país, també. I, per tant, tots i cada un dels militants i les militants d'Esquerra Republicana han d'estar en la seva vida de dia a dia exercint aquest activisme de estem construint un estat nou. I alhora ho combineu amb la recerca de més militants. Ara quants en teniu, aproximadament? No sé si està sobre la vuitantena, no, ho desconec, sincerament, però crec que és sobre els 80. Plantegeu buscar, sobretot, militants a la franja d'edat de 30-40 anys. I això per què? Bàsicament perquè tenim un gap generacional. O sigui, mirant la militància, en aquesta franja tenim menys militants dels que per lògica hi hauríem d'haver. No hem fet un estudi per saber què, però considerem que és una cosa que s'ha de treballar, per dir, escolta'm, no ens hem de tenir una militància transversal socialment i generacionalment, i per tant, vam posar això per recordar-nos a nosaltres mateixos. Però, en general, qualsevol partit s'ha de posar com a objectiu, en aquest cas jo crec que no és el nostre objectiu prioritari, però sí que hem de recordar que és un objectiu augmentar la militància, perquè són els militants, un, els que permeten que el partit faci coses via les seves quotes i els que permeten fer coses via la seva feina, o sigui, el seu fer del dia a dia. Per tant, el partit necessita tenir militants, per tant, és un objectiu clar que crec que tothom ha de... Està clar. Un objectiu claríssim d'Esquerra Republicana a nivell local i a nivell nacional és caminar cap a la República Catalana sense oblidar el marc dels Països Catalans. Vinga. Clar, què es pot fer a nivell local per la República Catalana i per els Països Catalans quan hi ha molts territoris que tenen altres parlaments en què Sant Cugat no en té res a dir. Correcte. Soc una mica reiteratiu. O sigui, sempre estem parlant del mateix. En el fons és, què podem fer per construir la República Catalana? Explicar-nos. O sigui, qui té més informació sobre la república que volem, que estem fent? Els propis militants, amb la informació que els hi donem, que els hi arriba del propi partit, per propi interès la que recullen ells dels mitjans. Per tant, els militants i les militants d'Esquerra Republicana són les persones que són de les persones, no diré les, però de les persones que tenen molta i més informació i, a més, vocació de que això tiri endavant. Això vull dir la República Catalana. I, per tant, què han de fer? Explicar-se. Explicar, parlar... Això és una cosa que és fonamental pel projecte. I, a part, com a partit, fer campanyes, difusió... Vull dir, nosaltres hem de treballar per eixamplar la base de l'independentisme, o sigui, per eixamplar la proporció de la població que entén que l'única solució perquè el nostre país tira endavant sigui la independència. És a dir, que Esquerra el que vol és que aquell percentatge que sempre comença a ballar, que si el 50, 47, l'altre es diuen 53, allò acabés sent més ampli per a l'independentisme. Sí, esclar. Esquerra el que voldria, jo crec, no puc parlar per Esquerra, però jo el que voldria és que fos del 100%, que tota la població de Catalunya entengués... Perquè és un tema d'entendre. Jo entenc, jo després de reflexionar, entenc que l'única solució que ens queda és anar cap a un nou país, i en aquest cas una república. I jo el que voldria és que la gent arribés a aquestes conclusions, i per tant el que he de fer és donar informació, informar i explicar. Quan parleu de Països Catalans, el tema es fa més complex. Es fa més complex. Jo crec que el tema dels Països Catalans és la manera de recordar-nos quin és el nostre marc nacional. Però ara, òbviament, el que estem fent és el que bàsicament podem, que és construir la República Catalana, òbviament, dels territoris on estem articulant en aquesta gestió, diguem, que òbviament és el principat, diguem, de Catalunya. Però crec que hem de tenir present que el nostre marc nacional és més ampli, i és el que és, sempre ho ha sigut i sempre ho serà. En una de les vostres propostes en la que expliqueu l'ampliació de la base social, que m'està comentant abans, plantegeu que el vostre projecte de ciutat pot encabir tranquil·lament a tota l'esquerra. Això vol dir que treballareu per intentar anar junts a unes properes eleccions amb altres partits a nivell local o a nivell nacional? Saps què passa? Que falta molt per les properes eleccions. Ens podríem trobar que a les properes eleccions siguem una república independent i llavors potser canvien moltes coses, no? Per tant, jo crec que falta massa com perquè ens puguem plantejar res. Ara, si tu em preguntes, si demà fossin les eleccions... Jo et diria que sí, que nosaltres crec que ja vam fer passes en aquest sentit i crec que n'hem d'intentar fer sempre. Ara, el projecte ha de ser el que és, i el que no pot ser és que en pro de
haver d'aconseguir una unitat, haguem de fer un projecte que no és ni de bon tros el que defensem de la República Catalana. Per tant, jo crec que hem d'intentar que totes les esquerres anem juntes, però totes les esquerres, sobretot, que construeixin aquest estat que necessitem tots. Això es va intentar a les darreres municipals i finalment van anar candidatures per separat. Correcte. Per això t'he dit que a vegades jo crec que intentar-ho és bo, parlar-ne és superbo, intentar veure quins són els punts d'unió també, i s'ha de veure si al final la cosa fructifica en una cosa o en una altra. A vegades no anar junts no vol dir que no ens entenguem en res, hi ha coses en què ens entendrem i amb aquestes sí que podem anar junts. Uh-huh. I el pacte, bueno, la coalició que vau fer amb Moviment d'Esquerres, esteu contents? La repetiríeu? Sí, jo personalment jo crec que és un pacte que ens ha aportat molt. Crec que forma part d'aquesta voluntat d'eixamplar la base social del partit, en aquest cas, i crec que podem estar molt contents. A més, bueno, no cal dir que la incorporació del Ferran Villasenyor a l'equip del grup municipal és fantàstica i ens aporta un nivell d'experiència que els nostres regidors a dia d'avui no tenen. Parleu de la Unió de l'Esquerra, però el pacte més clar que hem tingut a nivell municipal ha sigut el dels pressupostos que ha sigut en l'equip de govern, que diguem-ne que d'esquerres no és. Clar, és que l'equip de govern no és d'esquerres. Per tant, si hi ha un pacte de pressupostos amb l'equip de govern, no podia ser d'esquerres, diguem. A veure, aquí simplement aniríem a un tema de quina és la voluntat del partit a nivell local. Jo crec que la nostra voluntat és fer avançar aquest municipi cap a les maneres de fer que com Esquerra Republicana defensem i les accions que Esquerra Republicana defensem. Llavors, sí, parlant amb l'equip de govern arribem a acords que creiem que són beneficiosos pel municipi, doncs escolta'm, nosaltres no ens hi posarem de cul perquè no siguin d'esquerres. El que ja sabem que sabem on som i el que fem és dir, escolta'm, nosaltres volem això i volem això. I creiem que s'ha de fer així, així, així. Si estem d'acord, ho periodifiquem, posem timing i podem tenir unes garanties suficients de que això funcionarà i es tirarà endavant, endavant, val la pena. Val la pena perquè és una millora pel municipi. Parleu també de sinergies amb la resta de grups municipals. Això què vol dir? Mocions conjuntes? Vol dir treball conjunt en alguns aspectes més enllà de les pròpies mocions? Que com es tradueix? Vol dir, ja ha volgut dir, de tot d'això. O sigui, cada cosa té el seu encaix. Vull dir, jo crec que des de que es van fer les eleccions municipals hi ha hagut múltiples reunions amb diversos entorns per buscar aquestes sinergies i buscar temes a on ens puguem posar d'acord els suficients com per tirar endavant una certa proposta. I per tant, per mi tots els escenaris són vàlids sempre i quan les propostes siguin les correctes pel municipi. O sigui, que és diàleg per intentar arribar a acords amb altres grups. Correcte. En sentit ampli, tant mocions com treball conjunt, com sí, fins i tot actes. Correcte. Quan parleu de model de ciutat, expliqueu que voleu aprofitar el Consell del Centre Est per mostrar el model de ciutat que vol Esquerra. El primer és que, clar, qui està presidint el Consell del Centre Est és Ferran Villasenyor, que és de Moviment d'Esquerres, no és d'Esquerra. És exactament el mateix model de ciutat el que plantegen els dos partits? Comencem pel principi. O sigui, quan parlem de model de ciutat, deixem clar que no és que nosaltres estiguem plantejant que ho hem d'enderrocar tot i tornar-ho a construir, ni que el model de ciutat que té avui Sant Cugat s'hagi d'eliminar. No és aquest el cas. Nosaltres creiem que Sant Cugat s'hi viu molt bé i la ciutat en general és perfectament defensable des de qualsevol punt de vista, almenys des del nostre segur. Ara bé, hi ha tota una manera de fer les coses, de com es porten les coses a decidir, de com s'actua, de quines són les prioritats, que creiem que s'han de canviar. Llavors, en aquest sentit, tenir la presidència d'un districte tan gran com el Centre Est és una oportunitat immillorable per dir, escolta'm, anem a provar de fer les coses d'una manera diferent perquè així podrem evidenciar com es fan d'una manera i com es fan d'una altra. Però no és un aquí ara començarem a pintar les voreres de color rosa, no és aquest el tema, perquè ens entenguem, no és canviar-ho tot, és volem que les coses es facin diferents. I respecte al que em preguntaves d'en Ferran Villasenyor, és que nosaltres no l'estem fent aquesta diferència. Jo no sé qui la fa, però nosaltres no la fem. Per nosaltres el Ferran Villasenyor és regidor d'Esquerra Més. Ell és Milgant de Més, sí, però el Consell de Barri, per mi, la presidència la té Esquerra Més, en tant en quant. Surt del grup municipal, no surt d'un acord entre Més i no sé qui, diguem. Clar, no, però jo em refereix que en el plantejament és
fer ampli el model de ciutat que planteja Esquerra, fer-lo extensible a través del Consell de Barri. Clar, si la presidència està en mans de Més, entenc que el plantejament de model de ciutat de Més i d'Esquerra és el mateix. Doncs, sincerament, del que jo en sé, sí. No, o sigui, mai he tingut ni un document ni una conversa amb la gent de Més que hagi vist que el nostre model és diferent. Uh-huh. Al revés, estem bàsicament coincidim amb, jo potser no puc dir tot, però pràcticament tot. Utilitzar un Consell de Barri per a intentar mostrar aquest model de ciutat no entra en el risc de polititzar a nivell de partidista un òrgan de participació? Jo crec que no, perquè justament el Consell de Barri és un òrgan on participen les entitats. O sigui, que vulguis o no, el president no té la capacitat de decisió dins del Consell de Barri. Per tant, el que pot fer és proposar i demanar la participació per anar avançant. Per tant, jo crec que no hi ha el risc de dir, mira, aquests estan fent això, no, què es farà? El que el Consell de Barri decideixi, perquè el president no és un oligarca, és simplement, ostenta la presidència del Consell de Barri, però és el propi Consell que decideix, i el Consell està format per les entitats del barri. Per tant, a la fons estem dient, són els veïns, en aquest cas sobretot els organitzats en entitats, els que estan tirant endavant les propostes. Ara, que nosaltres hi farem propostes i que col·laborarem i que activament hi participarem, segur. Per què? Perquè creiem que és una oportunitat interessant. I no ho veiem com una politització, sinó hauríem de dir que quan fas ciutat estàs fent política, que sí que ho estàs fent política, però no és una politització en el sentit de dir estàs fent política de partit, no. Darrer punt més ampli que tractem és la relació amb les joventuts, amb les JERC. Parlo de mantenir l'autonomia, però alhora, si veiem l'organigrama que queda ara d'Esquerra a nivell municipal, tenim com a secretària d'organització Alba Gordó, el secretari de Política Municipal i a més regidor Eric Gómez, la secretària de la Dona Ainhoa Miró, que òbviament el portaveu de les JERC, Lluc Caís, tots ells són de les JERC, o sigui que de 12 càrrecs que podrien determinar com és Esquerra a nivell municipal, hi ha 4 que són de les JERC. Com es gestiona l'autonomia i, bueno, en un equip tan... en què té tanta presència. Vaja. Potser m'hauries de preguntar com es gestiona l'autonomia d'Esquerra, diguem. D'Esquerra. No la de la JERC. Mútua, vaja. Perquè l'executiva de la JERC no n'hi ha cap d'Esquerra. No, és que el problema és que els militants de la JERC durant un temps passen a ser militants de la JERC i d'Esquerra. I per tant poden estar en els dos costats, també. Mm-hmm. Val? Això hem de tenir clar. Jo crec que aquí hem de visualitzar una cosa molt clara. Jo crec que nosaltres tenim un sol projecte. I de fet, la millor manera de fer tot seria fer-ho conjuntament. La gent més jove amb la gent més gran, perquè ens entenguem, perquè la JERC és un tema atat. Uh-huh. Ara bé, quan això passa, potser els grans tindríem tendència a no visualitzar certes coses des del punt de vista més jove. Jo crec que l'existència de la JERC com a partit polític reclama, i amb tota legitimitat, aquesta defensa de dir no, nosaltres com a joves volem establir la nostra manera de fer política i la nostra manera de veure el món. I a mi em sembla molt, molt defensable i molt respectable. I per tant, quina és l'autonomia? Doncs, que els temes que són d'interès per la JERC els tractin ells i que l'Esquerra els hi respecti aquest espai i no intenti fer política sobre espais on volen fer-la ells i a més els hi pertoca. Per tant, quan arriba sobre la taula algun tema, per exemple, del ple municipal que té que veure joventut, es passa a la JERC i ho gestionen ells. De fet, en aquest cas ho tenim molt fàcil, perquè com l'Eric és regidor i és de la JERC, i està clar que ho fa ell. Per tant, en aquest cas sí, però si no hi tinguéssim a l'Eric, des del meu punt de vista, seria impensable que un regidor d'Esquerra que no fos de la JERC i que s'ocupés dels temes de joventut no passés els temes a la JERC perquè li diguéssim quin és el posicionament. És impensable. Acabem demanant-te una valoració de la tasca del grup municipal d'Esquerra i Més en el temps que portem de mandat. Jo crec que hem fet una tasca molt rellevant. Crec que hem fet propostes interessants, propostes que han sigut molt ben rebudes per la ciutadania. Ara penso, per exemple, en el tema de la piscina del Parc Central, per exemple, que és un tema molt puntual, però que no sé per què no s'havia tirat endavant, no s'havia plantejat, i que crec que és fonamental. O, per exemple, el plantejar les comissions d'informació dels temes urbanístics. No? Crec que hi ha temes que s'estan posant sobre la taula i que s'està fent la feina ben feta. Que, a més, l'estem comunicant, crec, tan bé com podem i molt millor que en els últims anys on no tenim, diguem-ne, l'estructura per poder-ho fer. La meva valoració sobre la tasca d'Esquerra Més al grup municipal és molt positiva. Un, penso que treballem a una, tant el regidor de Més, o sigui, tant el regidor que és militant de Més com els dos regidors que són militants d'Esquerra i de la JERC. Crec que estan fent un equip cohesionat.
no només cohesionat entre ells, sinó cohesionat amb la resta del partit, aquí entesos com a executiva i la gent que estem al seu voltant més activament participant de la vida política de Sant Cugat, i crec que això és fonamental i que a més ens portarà a poder veure uns horitzons d'acció molt, molt desitjats des de fa anys. Doncs Oriol Cisteró, ha sigut un plaer parlar amb tu. Igualment, gràcies per convidar-me.